La cinquena Fira del Comerç d'omplir de casetes el parc. Més de 50 comerços no faltaren a la cita. Una manera de donar a conèixer a tots els veïns i visitants la variada oferta comercial que tenim. I una forma de mostrar a tot el poble el que pot oferir el comerç local i de conèixer l'esforç que centenars de xicotets empresaris fan dia a dia. Comerços de tot tipus i condició, tants com possibles compradors. Les primeres casetes que rebien els visitants ens mostraven un ampli catàleg de perfums i altres productes de bany, una àmplia col·lecció de colònies i sabons per a realçar la bellesa personal. I tan important és sentir-se bé per fora com per dins. A Esther Bolarín no faltava cap detall ni cap producte d'origen natural. N'hi ha una sèrie de productes a nivell d'alimentació ecològica, semilles de tot tipus, de lino, de carabassa, protector preventiu d'enfermetats per a homes i per a dones, a nivell de llet, de soja, d'arròs, d'armela, productes tipus cosmètica, cremes naturals totalment, desodorantes, a nivell pues, bueno, de cristal, i verdura ecològica, tota del camp d'ací, de Camp del Túria, en un agricultor ecològic que ho porta tot directament a casa i recién cogido del campo. Més cap a dins trobàvem una sabateria especialitzada en xiquets. Andarés mostrava un ampli catàleg de moda per als peus al millor preu. La hemos enfocado esta Feria del Comercio como un poquito outlet, sacando género de otras temporadas y un avance de la nueva temporada para que la gente nos conozca y sepa que estamos aquí en la Pobla. Camisetes personalitzades, reparació de maquinària i la possibilitat, gràcies a esta màquina, de poder brodar tot el que es vulga a qualsevol tela eren els productes d'esta altra caseta. Nosaltres tenim un negoci que és Cabolissant, i se dediquem a la venda i reparació de maquinària domèstica i industrial, al mateix temps que bordem. Fem bordatge per falles del poble, inclús per postos de fora, i ara anem a començar en octubre a fer classes de password, que és un hobby que ha vingut dels Estats Units. No només van participar comerços locals, Ben Clínic, Vinguix de Benaguasil, exposaven els seus mobles especials i diferents utensilis tant per a les persones majors com per als discapacitats. Nosaltres som de l'empresa Ben Clínic, estem situats en Benaguasil i estem especialitzats en el que seria ajudes tècniques per a l'hogar. Adaptem entorns de domicili com poden ser rampes, llits, grues, etc. I la idea de vindre a la Fira de Comerç de la Pobla era per a donar-nos a conèixer, perquè cada vegada tenim més clients de la Pobla i hem cregut que era una bona manera d'arribar a més gent de la Pobla per a que al fi i al cap ens pugui conèixer el màxim possible. La gastronomia també va tindre el seu racó a la Fira. A banda del grup de bars que estaven instal·lats, una carnisseria especialitzada donava la possibilitat de comprar productes d'alta qualitat a tots els visitants. Per als que tingueren més fam, al seu abast tot tipus d'embutits de la terra, pernils de Terol i formatges d'alta qualitat. Nosotros tenemos entre olivitas, tenemos variantes, también tenemos productos ibéricos, salchichón, chorizo, lomito, tenemos los productos también de Requena, que son la longaniza, los chorizos, las morcillas de cebolla, butifarrón, también tenemos el jamón de Teruel, buenísimo, muy bueno, y salchichones, en fin, tenemos de todo, quesos muy buenos de Castilla-La Mancha y productos que de verdad, carnes y todo tenemos. Però una bona selecció de productes obliga a acompanyar amb la millor cervesa o vi. Esta cerveseria, amb tot tipus de marques variades, donava l'oportunitat de poder endur-se begudes que no sempre són fàcils de trobar. Estem oferint cerveses de tot el món, tenim més de 500 cerveses diferents, totes les valencianes, artesanes que n'hi ha en aquests moments, vins també, quasi tot valencià, però tinc de denominació d'origen de tots els puestos en la tenda. Després tenim licors, sobretot tinc una col·lecció molt bona d'aguardents artesanals, després toque mermelades també artesanal, olives, algo d'embotit ibèric, això principalment és el que toquem. L'artesania també va estar present. Este stand mostrava el resultat que es pot aconseguir amb una tècnica que utilitza les planxes de plàstic per poder estampar dibuixos. Esto se trata de hacer con la técnica del estercido, que son unas plantillas de acetato con las que estilo esta, con las que decoramos cualquier tipo de soporte de madera, en lienzos, en cualquier tipo de telas, de textiles. Y bueno, se trata de pintarlo con efecto envejecido y decorar con estas plantillas. Se puede hacer variedad de colores y simplemente luego lo proteges con barniz y ya queda perfecto para el uso de cualquier
objecte. I com no, el món de les falles també va estar present de la mà de la nova botiga d'indumentària valenciana. Amb la gran quantitat de fallers que té la Pobla, de segur que clients no li falten. Estamos ofreciendo todo tipo de producto de indumentaria valenciana y estamos dedicados exclusivamente a la falla. Y estamos ofreciendo un producto de calidad, de muy buena calidad, a un muy buen precio. Y estamos esperando que la gente acuda como debe porque el producto requiere una buena aceptación por parte del público. Tant venedors com compradors es mostraven molt satisfets. Els participants, visitants i compradors de la fira, agraïen el poder visitar molts comerços en un recorregut curt i també en poc de temps. I de pas, trobar alguna de les ofertes exposades. Pues me parece muy bien, muy buena idea, porque está todo muy bien de precio y ahora pues, ahora cara ya el otoño y el invierno que venimos, pues hay prendas que están muy bien y de verano, de invierno y a muy buen precio. Yo he comprado varias cosas, me voy contenta. Pues la verdad es que está bastante bien, además que ha venido un montón de gente, por lo cual no me esperaba que viniese tanta gente, pero la verdad es que los precios también muy económicos. Me pareix molt bé perquè n'hi ha coses molt bé de preu i hem comprat un munt de coses que ens feien falta i estan molt bé de preu. Estos comerços i molts més són el resultat d'una fira preparada amb molt de treball i il·lusió tant pels comerciants com per les institucions. La millor manera d'impulsar en temps difícils a tots aquells que amb el seu esforç continuen obrint les seues empreses i donant un tracte personal als seus clients.